Molt bé, doncs hem fet una mica d'història, hem vist tota aquesta clàssica, no?, que porta darrere aquest misticisme que hi ha darrere aquesta prova, com deia el Xavi, però ara volem veure també els apartats més pràctics, no?, perquè abans ho dèiem, organitzar tot aquest engranatge en uns pocs mesos en què Vilanova i la Geltrú doncs, ha hagut de desplegar tot un dispositiu molt transversal a molts nivells, no ha estat senzill. Aquest matí ha estat una mica la prova de foc de tot això que els hem anat anunciant al llarg d'aquestes setmanes, especialment pel que fa a l'aspecte de la mobilitat i concretament el passeig marítim, perquè, com saben, al llarg d'aquestes 4 jornades de regates, tota aquesta façana marítima quedarà restringida, a l'excepció doncs, dels veïns o d'alguns serveis puntuals, l'accés del vehicle privat, i això comporta doncs, algunes modificacions de trànsit. Per això era tan important quan comentaves el Rice Village, perquè és un dels punts que sí pot trepitjar la gent, que de fet està fet per això. N'hi ha d'altres, especialment aquesta platja de Ribarroges, que, com dèiem, és un punt des d'on es podrà veure primera vegada la història, que des de peu ferm, des de terra, es pot veure la competició, que es veurà lluny, però es veuran els moviments d'aquests espectacles que són el que en diuen, no?, la Fórmula 1 de l'aire, però sí que és veritat que, com hi ha molta restricció, és important saber com ens està afectant tot això. I tant que sí. I hem anat, aquest matí, de fet, a aquesta platja de Ribarroges. Encara no hi havia massa ambient, però n'hi haurà les properes hores. També amb dues pantalles gegants que, com en el Village, doncs permetran seguir en directe aquestes regates. Anem, que ens ho explica de seguida el Jaume Inglés, i veurem com ha estat aquest primer matí de regates a Vilanova i la Geltrú. La façana marítima de Vilanova i la Geltrú està dedicada plenament ja a la celebració de la regata preliminar de la Copa Amèrica de vela. El passeig, com veuen, està restringit al trànsit de vehicles privats, amb algunes excepcions. Els veïns podran arribar a casa seva. L'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú ha habilitat 5 aparcaments a la perifèria, a la Ronda Europa, a la Ronda Ibèrica i també cap al parc comercial, connectats a la platja amb un bus llançadora. La recomanació pels residents, pels vilanovins, és anar a Bajamar a peu, en bicicleta o utilitzant el transport públic. El barri de Mar ja no s'ha despertat igual avui. Helicòpter sobrevolant el cel vilanoví i anades i vingudes de persones implicades amb la Copa Amèrica han canviat la dinàmica de la façana marítima. Ho han notat sobretot els que hi passegen sovint. Jo normalment vinc aquí al dic de Ponent perquè és l'únic lloc d'aquí que poden estar els gossos, que hi ha unes escales que baixen del dic, i es poden banyar tot l'any aquí. I després, a l'altre dic, el que surt de la bocana del port, també està tallat completament, no es pot passar per allí. I és la diferència que hi ha. I luego hi ha molts estrangers per aquí, exacte, amunt i avall. Yo trabajo en el World Trade Center y cerca hay el lab de Emirates, entonces ya he empezado a informarme más sobre el evento y he cogido la ocasión para llevarme a mi padre hoy. Eso. ¿Solo hoy estáis de momento? De momento solo hoy. Mañana y pasado a lo mejor volvemos para ver las regatas. Els que volen aprofitar aquesta competició esportiva per fer l'agost, ja en ple setembre, són els restauradors de la zona que confien que aquests 4 dies els serveixin per allargar la temporada. Perquè la veritat, aquí al passeig, quan s'acaba, quan comença el col·le, per dir-ho d'alguna manera, que ja hem picat, treballem lògicament els caps de setmana, però els dies cada dia pues, no fem res. De fet, quasi tanquet tots, perquè no hi ha feina. Nos han contratado para este fin de semana, que está lo que es el campeonato de vela, ¿no?, mundiales. No sé yo si es mundial, pero creo que es la primera vez que están haciendo aquí en Vilanova y han generado puestos de trabajo para nosotros este fin de semana. Y esperamos que trabajemos mucho, la verdad. També hi ha establiments que han tancat aquests dies al públic. És el cas de la Daurada, que acull el centre de premsa i també convidats a les seves instal·lacions. Aquí és on nosaltres, l'organització de la Copa Amèrica, en aquest sentit, doncs, rebrà els seus convidats a l'Hospitality, que doncs, estaran doncs, amb la possibilitat de veure in situ i a molt poca distància del camp de regates el que serà doncs, la competició. I després tenim també doncs, el Media Center, la nostra pista central, doncs, s'ha transformat doncs, en una gran sala de premsa on, a més de la roda de premsa, no, inicial, doncs, també doncs, estaran tots els mitjans de comunicació, més de 80 mitjans nacionals i internacionals acreditats. En Itàlia la Copa Amèrica és molt seguita e è del più grande pubblico del mondo, quello italiano, come numero. Perché l'Italia continuamente partecipa da tanti anni
è un po' come la Nuova Zelanda, c'è una passione molto forte. És un dels molts espais on s'hi poden trobar voluntaris que col·laboren aquests dies en el bon desenvolupament de la regata preliminar de la Copa Amèrica de vela a la ciutat, com és el cas de la Judit, una de les 350 persones voluntàries aquests dies. Pues tota la moguda i l'organització que hi havia, i el mar sobretot, i perquè també estic molt enrolada en el món nàutic, i bueno, va ser veure-ho, vam passar pels grups i no m'ho vaig pensar, vaig dir, m'apunto, perquè veure des de dintre, pues és un privilegi, més visquent aquí. La capital del Garraf presumeix de ser el primer lloc on el públic de la Copa Amèrica podrà veure la competició des de la costa. En tot cas, la ciutat té instal·lades diferents pantalles per seguir la regata també des de la mateixa platja de Ribarroges.